Fins aquest dissabte, 21 d'octubre, es pot visitar l'exposició Mites i realitats sobre l'autisme al Centre Cívic El Passeig de la Seu d'Urgell. La mostra, impulsada per l'Associació del Trastorn de l'Espectre de l'Autisme de l'Alt Pirineu, té per objectiu millorar el coneixement de la població sobre l'autisme per eliminar falses creences, a la vegada que reconeixen els dèficits actuals en l'atenció. Nosaltres som una associació territorial. Volem abarcar la Cerdanya, l'Alt Urgell i els dos Pallars per donar cobertura a aquestes famílies i a aquesta gent afectada i sobretot que malauradament a Catalunya ja ho veiem que tot està molt centralitzat, doncs que també es vagin desplegant els mitjans cap aquí, que no per estar on estem quedem sense el que ens pertoca simplement. L'exposició es pot visitar fins divendres de 4 a 8 de la tarda i el dissabte de 10 a 2 i de 4 a 8 de la tarda. La mostra compta amb una secció interactiva amb preguntes, un racó de lectura i cartells informatius amb diferents temes com els símptomes d'alarma, causes o patologies associades. De donar a conèixer a la societat en general un trastorn que és poc conegut fins ara i que en canvi s'està veient que té una prevalença cada vegada més elevada per diversos motius segurament. També en el nostre territori està passant això i aleshores el que volem és que la societat en siguem conscient i per això també una mica aquesta exposició de dir l'obrim a tothom. L'entitat ha organitzat una jornada benèfica el mateix dia que tanca l'exposició el 21 d'octubre a les 7 de la tarda al Teatre de la Salle. L'acte comptarà amb un concert del cor Encoratjades de la Seu d'Urgell i el cor de rock d'Andorra. El preu de l'entrada és de 10 euros que es destinaran a l'associació.